bona tarda. Bona tarda. Com tots els dimecres, estem aquí, dimecres. Com un altre dimecres. Ja fa bastants dimecres, i ho estem dient sempre, que estem fent aquí entrevistes. I estem deixant una miqueta de part el cor, perquè avui ens tocaran 2 entrevistes. Bé, com he dit, dimecres, dia 18 de desembre. Avui tenim aquí el primer mòdul, la primera entrevista que farem avui serà d'una persona molt carismàtica. L'hem tingut alguna vegada per aquí. Va començar el que és el programa Doble 6 com presentador del programa d'esports, però degut als seus compromisos va estar uns mesos i està donant voltes. Està donant voltes per tots els medis de comunicació. S'està fent molt famós, ja ho era, però ara encara ho és més. Estic parlant ni més ni menys que de Jaume Creixell. Jaume, bona tarda. Bona tarda, germà. Tarda nit, quasi, perquè ja quasi és l'hora d'anar a sopar. Collons, ara ja a aquesta hora sí, Quasi. A veure si tens aquí les mandonguilles ben fetes, que m'has dit que hi havia unes mandonguilles. Aquí hi ha de tot. Aquí vaja, conya. I pollastre també tenim, eh? Doncs no hi ha problema. Amb prunes, eh? Tu i jo, com et deia, germà, perquè fa molts anys que ens coneixem. Molts. Vam venir aquí al principi, quan vas començar aquesta història. Estic content que ja portes 2 anys. Quasi. Això vol dir que a la gent li agrada. Quasi. I llavors és per estar content. Per això quan vas dir per aquesta cosa que m'ha sortit ara, que han fet un llibre, tu figura't de mi, el fill d'un taxista fent llibre. Tu creus que la policia és tot teu què? Escolta. És el motiu el qual avui tenim aquí el Jaume Creixell. Jaume Creixell m'ha sorprès molt, perquè dintre de lo bruto que és, perquè és bastant bruto, ha fet un llibre. I ha fet un llibre, l'he estat abans fullejant una miqueta, com que està quasi calent, acabat de sortir d'impremta, no m'ha dat temps de llegir-lo. A veure si tinc ocasió de llegir-me'l. A veure si el podeu veure aquí una miqueta. Vale. Ho tenim aquí en pantalla, sí, home, és veritat, així el veiem més bé. Jaume Creixell. I si no, tinc raó, uns suspensius. La frase la coneix tothom, ja. La coneix tothom, perquè és la que tu saps, que va fer-me en un partit de futbol amb el Mataró. Mataró, sí, hi va haver una tarda que l'àrbit no estava bé, em va agafar la vena, i com saps tu que quan m'agafa la vena dic el que penso, doncs vaig dir això, i llavors em va veure la PM, pataplam. Jo estic convençut que va ser el teu principi del teu món, dintre del món de la comunicació, així, la frase aquella que la vas fer i es va recórrer per tot arreu, i a partir de llavors van començar, doncs... No, vaig començar a anar a la ràdio, a una FM, a la SER, d'opinador, que és bonic perquè jo, com que sóc opinador, dic el que penso, així no em fa mal l'estómac i no tinc de donar reverències a ningú. El que li agradi bé i el que no, que la vera i pinta ratlla al mig. Des de l'ego no et talles amb res, eh? El que et surt, et surt. El que li agradi bé, el que no, que s'aguanti. Això ho tinc molt clar. És això, no? És que, Joan Maria, amb la vida que estem, amb l'edat que tenim tu i jo ja, és veritat. que hem passat els 50, anem per 55. Llavors, aleshores, tu figura't, tu que ara nosaltres tinguéssim de mossegar la llengua. Tu creus que ja? Nosaltres podem dir el que vulguem, perquè una cosa és claríssima. No ens fotran mai a la presó. Saps per què? La veritat es va a tot arreu, Jaume. No, i encara que és veritat, nosaltres el que diem no ens poden fotre mai a la presó. Saps per què? Perquè allà ens tindran de donar a jalar. La meva dona i la teva dona estarien contents de conèixer de sopar i dinar. Collons, s'estudiava amb el que cobrem només de retiro, que com vols que... encara un tiberi menys. Llavors, aleshores, nosaltres podem dir el que vulguem perquè a la presó no ens hi fotran. De totes maneres, Jaume, estic molt agraït amb tu perquè sé que la presentació d'aquest llibre, que em sembla que és demà passat... Demà a la tarda, o sigui, divendres a la tarda, a les 7, al magatzem escolar, tu coneixes, tu com jo em conèixer pare escolar en pas descansi, i és allà al Born, i llavors aleshores és al carrer... Ara me'n recordo, espera que t'ho dic, ho vaig a dir, perquè val la pena dir-ho. Sí, sembla que abans has dit... Com es diu? El número 13, d'allà del Born, mirant el Born a l'esquerra. Mirant el Born a l'esquerra. Sí, allà, quan acaba el carrer Comerç, llavors comença tot això. I és el divendres a les 7 de la tarda. A les 7 de la tarda. Jo els invitaria a tothom que hi vagin, que pot ser molt interessant. I entès que anirà tota la premsa allà? Sí, gràcies a Déu va premsa, hi va jugadors meus que estan dintre del llibre.
va una cosa molt important en aquest sentit, perquè si tu veus aquesta escalavera, d'això de dalt, això va ser el que juguen a Corbur, quan jo estava a Catalunya Ràdio, que feia allò del síndic de Greuges, van trucar un dia demanant-me que se'ls podia ajudar. Fa això de 2 anys i mig. I em van dir, Jaume, ens tenies d'ajudar perquè ens falta un sponsor, pensa que som a la selecció catalana, anem a Xina a jugar al campionat del món, però ningú ens escolta. I jo vaig agafar l'escarxofa i, escolta, vaig fotre 4 parrafades d'aquelles que foto jo, que si volem que Catalunya se senti, doncs comencem per Xina ja, cony. Me cago en l'hòstia. Al camp de 10 dies o 15 em truquen, ja ho hem aconseguit, Jaume. I que van quedar quartes del món, I llavors, quan van arribar, em van fer entre totes, em van fer això, que és un quadre més gran, dibuixat per elles, i em va fer molta il·lusió estar així d'aquesta manera, i per això, com també va ser els meus principis, per això els hi he fet que sortís aquí. Explica una miqueta com et ve la idea de fer llibre. No, que la idea de fer llibre és una cosa molt estranya, perquè jo, figura't tu, jo ni pensava, no? Ja en tenia prou en poder expressar-me, poder dir el que pensava, vaja, el meu punt de vista, que la meva veritat, jo no soc posador mai de la veritat, però jo dic el que penso perquè crec que és així, no? I un dia van venir el fill d'un amic meu, xaval jove, el Carlos Pons, i em va dir, Jaume, vam estar amb el seu pare, que ens vam veure un dia, i diu, escolta, per què no fas un llibre? Diu, però hi ha un llibre? Però qui sóc jo per fer un llibre? Diu, home, per què no ho provem? I llavors vam fer un llibre, vaig dir, bueno, provem-ho, i és un llibre que és un llibre molt distret, amb el sentit, no sé, jo suposo, i estic segur, que 3 els venc. La meva dona, la meva sogra i tu. 3 ja els tinc venguts, ja sóc feliç. Ja sóc feliç, Josep Maria. Ja sóc feliç. Home, no, jo crec que es vendrà molt aquest llibre, perquè hi ha molta gent que vol saber moltes coses de tu. És un llibre que explica la meva vida, o sigui, quan vaig néixer, perquè jo saps que sóc fill de taxista, el meu pare futbolista i tot, es basa en explicar una mica tot, llavors com va ser, quan vaig començar a jugar a futbol, les anècdotes vaig estar 16 o 17 anys de professional, quan vaig anar al Betis, el que em va passar al Betis, a Elche, tot això, quan vaig començar a entrenar, que són, clar, anant a començar a entrenar, jo vaig sigut l'entrenador amb més anys entrenant seguits a Catalunya, 39 anys seguits, i allà també hi ha tot unes vivències dels equips que he entrenat, Sant Andreu, Mataró, etc. I a part d'això, dono una opinió personal meva, que no és que sigui la veritat, de com veig el futbol, què passa amb el futbol. El futbol de llavors, quan jo jugava, que tenia el Dausi, que ho tenia amb el Betis, o tenia l'Heriberto Herrera a l'Elche, amb ara, com ha canviat tot. Llavors hi ha moltes coses que els meus jugadors meus han escrit, i han posat coses i anècdotes nostres, que això és que se'n recordaven de mi, perquè n'he tingut molts de jugadors en aquest temps, i també hi ha col·laborat també algun periodista important, l'Horacio, aquest és el que va portar el Messi aquí, aquest també, que és amic meu, també hi ha posat la seva gra de sorra, i llavors aleshores acaba explicant, vaja, el meu punt de vista, el que sí, la sort meva quina va ser. Ha sigut una mica la trajectòria, diguem... La meva vida que va ser conèixer la meva dona. Que per cert no tens 52 anys, perquè vas néixer l'11 de juliol del 42. Collons, si tu vas néixer el 39. És igual, però diguem-ho, home, que estem ferms. Tu estàs ferm? Sí, home, i tant que estem, sí. Què vols? Que merda pel que quedi, home. Tu i jo estem ferms, doncs ja està. Mentre ens puguem veure aquí, Josep Maria, ja som feliços. D'on també l'apodo aquest del tigre creixell? No, això va ser que m'ho van treure els diaris, i llavors aleshores em deien sempre el tigre, però em deien el tigre ja quan jugava i quan entrenava, perquè el meu caràcter era molt fort a la porteria, i llavors em deien tigre de Sants, i jo deia, cony, és el tigre de Sants, jo sóc del Clot, i em deien tigre de Sants, i la prova és que aquest any el Clot, el meu barri on vaig néixer, Roger en València, em va trucar
l'alcalde d'allà i em va dir, diu, escolta'm una cosa, diu, ens agradaria donar-te un prèmit per deportista que ens has portat per tot arreu i te n'has recordat de nosaltres. I va ser una cosa molt maca. Mira que me n'han donat uns quants de premis, aquell em va emocionar. Saps per què? Perquè va ser amb el Mataró. No, ara, això ara ha sigut ara. Sant Martí, el dia de Sant Martí, em van trucar i van donar diversos prèmits i a mi em van donar el prèmit de deportista. També van donar un prèmit. Bueno, això ja sí. Recordo un. Molt, anem a fer-li un vistasso, una miqueta, que és el que et van treure amb l'APM, te'n recordes? El prèmit aquell que llavors, no sé si el vas voler, no vas voler, el vas anar a recollir, no vas anar a recollir. Anem a veure un moment, aviam. I no dir res. Cansat de les injustícies. I diumenge no vindré a buscar la medalla, perquè no la vull. Quan vaig parlar amb la Camana, que és la mestressa, diu, tu per què cony no vas a buscar la medalla? I vaig anar a buscar la medalla. Perjudiqueu-me tots els partits que vulgueu. Me la porta fluixa. Quan vaig entrar al vestuari estava tothom plorant. I al sortir vaig sortir cremat. No sabia el que anava a dir. I si no tinc raó, me la tallo i em faig monja. Les monges, ho vaig dir sense pensar-ho, amb ella els hi demano disculpes. Bon Nadal a tothom. Diu, entengui bé, si no, que compro una calavera i una pinta i li faig una ratlla al mig. La veu, gràcies a Déu, encara s'està aguantant. Collons, que hem de guanyar, hòstia! El loro, que no estamos tan mal! Esteu adormits! Com que la dona no em deixa parlar a casa, tinc de parlar aquí fort. Quan veig que la meva dona... És que tens un gènit, Jaume, a vegades, quan treus el gènit. Però si no el faig, o sigui, em surt la meva manera de ser. Jo de vegades parlo per telèfon... Sembla que siguis un actor, però actor de veritat, eh? Pues no. Bueno, el dia que vaig fer actor va ser el dia que vaig anar allà a Cracòvia, com es deia allò, que em van fer enfrontar-me amb el Luis Van Gaal per la seleccionador. Jo sí que vaig fer actor, però això és el que em surt a mi. I amb el programa ara que estàs fent ara recentment a Badalona, anem a mirar-lo una miqueta també, ja ho veuràs. Con cuerpo técnico ni hostia. Que no poden, Jaume, que no poden, que s'arrosseguen per que no poden. A mi me vas a decir eso. Que no poden, Me cago en Dios. perquè els han gastat les Espanyes. Hombre, que no La poden. poca benzina que no poden. ¡Epa! ¡La madre que me parió! ¡Toma, joder! Con 70 tacos. ¡Cago en la madre que me parió! Yo no sé cómo no me han dado los ataques epiléticos que me dan. Oye, compraros una perlana. Claro, que tú digas. ¿Entendido? Sí, bueno, dime ¿Sabes una lo que es una perlana? Pues una con mucha lana, ¿entendido? Acabeu amb aquesta mentida dels 100 punts, ganarem els 3 partits i ja no tindran raó de res. Perquè igualarem els punts amb 10. Y els hi fotrem a la gente de la Polvorosa mirant a Pamplona. ¿Quieres ver la perlana? ¿Quieres ver la perlana? Es cocino caro. ¡Toma la perlana, hombre! Muy bonito, me gusta. No lo pasemos por alto. Me como la perlana, pero él debería contar a las cámaras lo del concurso. ¿El concurso? El de levantar mi polla a pulso. Des de l'ego, Jaume, l'armes, l'armes, No, però són unes coses que, cony, disfrutes. Saps què passa? Que amb 50 anys amb la meva senyora, el que mano a casa sóc jo. Una senyora no mana. Quan ella et deixa, no? Quan arribo a casa callo. Llavors, quan vaig a un programa d'aquest, dic, hòstia, aprofito ara i m'esvero. Aquí és la meva, aquí és la meva. Ara, home, Jaume, tu que ets un geni dintre del món del futbol, com veus el futbol ara actual? El Barça, el Madrid o el teu íntim amic, el Mourinho? Que per cert, em sembla que el van eliminar ahir de... El van eliminar de la Copa. De la Copa. El Barça el veig amb un... Jo m'ho miro des d'un punt de vista de que el Barça va primer de totes les competicions. Li falta el Valdés, que és el millor porter del món. Li falta el Messi, que és el primer jugador millor del món. Li faltaven els 2 laterals, que mira ara només amb el Jordi Alba s'ha canviat el bròquil una mica. Llavors, quan aquests estiguin bé, no tindrem cap problema. El que sí que ara ha vingut el Tata, i el Tata, encara que és un home que parla de futbol perquè li fan preguntes de futbol i contesta i parla de futbol. Ara me cago en cony i li tenien alguna manieta. Ara ho està tornant a portar al bon camí. Jo crec que el Barça aquest any guanyarem la Copa, la Champions i la Lliga. Vols dir? Hombre, escolta, qui m'ho pot dir que no? No. Algú pot dir-me que no podem guanyar això? M'ho podeu dir o no, cony? Doncs llavors jo crec que podem guanyar les 3, home. I per què no? Podem guanyar les 3 i les guanyarem, home. Que aquests de Madrid han acabat en tots els portasecs.
Entesos de papers? Saps per què? Perquè quan veuen el Messi que ja s'està posant les piles i el Valdés que ja comença a moure's, i a 5 punts, no vegis com estan. Entesos? O sigui que prepareu-vos, nens, que quan arribi aquest passarà de gols al Cristiano Ronaldo, que és un gran jugador. Sí, ho és. Però és el número 2. El número 1 el tenim nosaltres, Josep Maria. I de raïces quadrades i raïces cúbiques no em parlis a mi. Però d'això sí. Entesos? Aquest és el número 1. I quan vingui... Perquè l'any passat el Madrid... el Barça, diuen, oi, que vam anar, ens en van fotre 7, que aquí, que allà. Sí, però el Messi jugava lesionat. El Messi no porta 2 mesos, porta 4 o 5 mesos lesionat. Entesos? No teníem el Messi, no teníem molt d'allò, al mig, el Busquets. Busquets, per anar amb la selecció catalana, a la selecció espanyola, va anar a França, després de Nadal, i va carregar-se dels adductors de tal manera que va tenir una pugàlgia tot l'any. Tampoc el teníem els últims partits. Els va lesionar el Mascherano. I com que no estaven del tot fins, per això va passar el que va passar. I cuidado, que molts àrbits hi havia partits que ens fotien 2 gols que eren de bròquil, perquè els àrbits s'equivocaven allà, no? Però tot això ja està oblidat. Ara aquest any anem a tenir fe, home. La fem a muntanyes. Mira, ahir, al Cartagena, surt a les 6 del matí, d'allà amb autocar. Però no amb autocar ample, amb autocar que vas allà, que jo hi havia viatjat molt aquí, D'aquells que portava la maleta a sobre, no? No, amb un autocar bo d'ara, però que vas assentat, perquè jo he viatjat 39 anys amb aquests autocars, cada dia millor, no? I vas així, I vas així, O sigui que vull dir-te que no pots estirar les cames i tot això, entesos? Van sortir a les 6 del matí, van arribar a les 3, van anar a entrenar una miqueta, van descansar i van jugar contra el Barça. I van plantar cara, I van plantar cara, amb el sentit que això ja estava decidit. Van plantar cara i van córrer. I saps per què? Perquè jo sempre tinc una cosa que és molt clara. Amb el futbol, això, mou muntanyes, Josep Maria, mou muntanyes. I aquests tios ara estaran 3 setmanes baixant per les aceres pels vados. Però ahir van córrer com uns desgraciats, amb el bon sentit de la paraula. Van córrer i van quedar bé, els nois. I per part de l'entrenador, molt ben estudiat. Molt bé, no, però és que van treballar molt al camp. Era difícil entrar, Hombre, ja ho crec, però... I figura't tu després de venir, que són 800 quilòmetres, Jo hi he anat a jugar allà, Cartagonova. Que es veu que quan van arribar al camp del Barça van trepitjar, el dematí quan van fer un llos, es veu que els hi caia la bava amb ells mateixos, fent-se fotografies, es veu que, emocionats, i és lògic, Però llavors això és el que et dic, que el futbol, doncs escolta, això mou muntanyes. I ara el que sí que tinc clar és que el Barça, doncs hem d'estar amb ell, hem de mirar veient què passa. De totes maneres, jo crec, vols dir que el Messi no ha baixat una miqueta el llistó? Però si està més lesionat que el vol de la Conxita Piqué, no fotem. Sí, amb això d'aquí que tenia... Ara si ve nou, però tu saps el que és? Guardiola fitxa el Barça, el Guardiola. I el Guardiola diu, aquest barat d'aquest fora perquè el galliner no m'agrada com va el galliner. I fa un equip mirant que el Messi sigui el nou fals. I se la juga aquí. Pep, enhorabona, perquè porta 4 anys. Hi ha un any que va fotre 80 gols. Antigament, i no antigament, si parlem de 10, 12, 15 anys, 15 anys, el Pichichi fotia 22 o 23 gols. I ara surt aquest el Messi que em fot 80, l'altre em fa 60. Si el Messi em fa 70, l'altre em fa 50. Llavors aquest home ha fotut tants gols i ha donat tantes victòries al Barça que és lògic que arribi un moment que tingui de fer una revisió al motor. Perquè a tots si tu portes un cotxe que té 100.000 quilòmetres, molt bé, però si no li has canviat mai, és un dir, les bugies les tindràs de netejar o canviar. Doncs llavors el que li ha passat. I jo estic segur que el Messi, si està bé d'aquí, si no està bé d'aquí, malament, però amb el que ha descansat ara, que ha estat d'un mes i mig o 2 a la nevera, això no hi ha problema. Si està bé d'aquí, el Messi tornarà a ser el mateix. O no el trobem a faltar, el Messi. Tot això que diuen el Barça. El Barça, Josep Maria, quan està jugant malament al Camp Nou i que la gent li crida i què passa, quan hi havia el Messi, agafava una pilota, s'endipelava 5 i fotia bròquil. Fotia gol. Ja havia decantat el partit. Et fotien un gol, tranquil. Sí, estic d'acord, però ten en compte que també tots els equips han estudiat una miqueta la manera de jugar al Messi.
Aquests, I cada vegada ho té més difícil. Aquests si no esperen amb un bessó que li foten un tiro de sal malament. Pensa una cosa, a mi em van preguntar una vegada, en una tertúlia em diuen Messi o Valdés? El 90%, per no dir-te el 99%, deien el Valdés. I jo vaig dir, per mi no. Per mi el Messi trobarem a faltar. Si estan tots bé, jo prefereixo tenir el Messi o no tenir el Valdés, és un dir. Els vull els dos, no? Per què? Perquè l'altre, el Pinto, és un tio que té 37 anys, amb més tiros que el baúl de la Conxita Piquer, com nosaltres, que ens han d'explicar de la vida nosaltres. Doncs això en el futbol és el que és el Pinto. Al camp del Barça tocaràs 3 pilotes o 4 en un partit. 3 o 4 pilotes, però els has de tocar bé. Llavors ens dona un home de tranquil·litat, un home veterano que sàpiga estar, i no ens ho ha fet malament. El que hem trobat a faltar fa un mes o una cosa així, era que hi havia moments que ens encallàvem allà i no hi havia ningú que trencava i fotia el gol que cobria la lata, que era quan no hi havia el Messi. Vaja, el meu punt... jo sempre parlo, vaja, el meu punt de vista. Joan Maria, no és que tingui la veritat. No, però... Que tingui la veritat. Si tu hi entens un rato i més, no vas desencarrilat, I què opines del Neymar, doncs? Home, el Neymar ho fa molt bé. El Neymar és un tio que desequilibra molt, és un tio que és ràpid, té una qualitat sensacional, és un bon príncep. És un bon príncep. Perquè d'aquí 3 o 4 anys, quan es cansi el baranda de guanyar pilotes d'or, llavors que entri el Neymar. Però encara no és Déu, El Déu només n'hi ha un amb el futbol. I es diu Messi. Però estàs una mica entusiasmat amb el Messi, No, és que sempre ho he fet, aquí quan jo feia el programa, saps tu que jo... És que el veus, escolta, tu te'n recordes una final de la Champions que va fotre un gol de cap al segon pal, que fot 1,30 m, i va saltar, que se li va anar la bota després, i el porter estava allà i fot a l'altre cantó. Si és que és un home que, vaja, el meu punt de vista, i per això a Madrid li estan fotent que vinga canyonassos i canyonassos i canyonassos per desestabilitzar el Barça. Entesos? I llavors surt un barandilla que no sé qui és, un soci del Barça. Noi, què passa amb tu? Vas fotre un no sé què de censura. Ara no sé què vols dels 40 milions. Escolta, si no tens feina, vine amb mi, ja te'n donaré, però no toquis els pebrots tant, perquè després et rajes i prens. No sé qui et mana, però el que sí et dic, que si no tens feina, vine que jo et donaré una targeta i te'n vas al moll a descarregar barcos de fum. Entesos de papers? Què cony t'han tocat els pebrots a la gent, aquí? Home, i t'ho dic, i quan vulguis em truques i m'ho dius, És que no esteu mai tranquils, cony. Sempre n'hi ha algú que li pica alguna cosa aquí. Doncs llavors, aleshores, estigue't una miqueta callant, home. Què és el que vol tota la gent? Ara, no sé si ho manes tu o ho mana un altre, això. Entesos? Doncs pensa tu i pensa tu el que et dic. També se'n posa, no sé què opines tu del pare del Messi. No t'estic dient. Ja. Que ara el que diran és que el Messi va matar Manolete. Sí. O que els jugadors del Barça han entrat a la Sagrada Família i s'han emportat tot el que hi havia dins de la Sagrada Família. D'on creus tu d'on t'ha començat a sortir això? Jo és que no tinc ni idea, perquè resulta que la Guàrdia Civil diu que no, el no sé què del govern diu que no, i aquests estan... Mira, l'Inda aquest, hola Inda, que hacía días que no te decía nada, el del diari aquest de Madrid, com se diu, el periòdico, no, periòdico de Madrid, o no sé quin és, aquest és aquell que era antibarcelonista, que va dir que tenia de guanyar-se el Barça amb lo legal, amb lo criminal o amb lo civil. Però ara està allà. En el mundo. En el mundo. Venga, que cuando vas al lavabo tienes el papel de váter con la foto del Madrid, tú, hombre. Quieres más del Madrid que el baúl de la Conchita Piquer, hombre. Déjanos un poco tranquilos, porque si no, a ver qué pasa si tenéis que pedir perdón. Pero lo que pasa que yo siempre digo lo mateix. Me duele una muela. Voy al dentista y me cambia la piñata. Esto es lo que queréis del Barça, hombre. Entonces, aleshores, aquí allà a Madrid, tot allò de Madrid ho domina el senyor Florentino Pérez, o que és un bon president, perquè que pones la pasta i tot eso. És el que domina totes les tertúlies i tot. Tot ho domina. Perquè com que Pujira, si el tinguessis aquí, tindries un plató el doble de gran i caurien els bitllets per tot arreu. Però ja es mana el que té que parlar. Tu veus parlar, senties parlar a Punto Pelota, i el mateix de Punto Pelota,
al cap de 10 minuts ho senties a tiquitaca. Per què? Perquè és el que es mana. I allà tothom va sobre el raïl del que es té que parlar. Entesos? I ara comprarà una emissora de televisió, el Florentino, perquè com que no té el d'allò, l'Intereconomia, això el Josep no hi és, que per cert, Josep, em vaig trucar per fer-te costat, entesos de papers? O sigui que t'ho dic, però quan és l'hora de la guerra, és l'hora de la guerra. I llavors ara hi va comprar una Intereconomia o una altra perquè la televisió del Madrid, que no es veu només allà, vol que es vegi per tot Espanya. I llavors tornem a tenir guerra. El Barça pensa que porta 5 punts al Madrid, però això no és lo fotut d'això. Lo fotut del tema aquest és que l'Atlètic de Madrid, el segon equip de la Meseta, aquí volia anar per allò ara. Li porta 5 punts també. I l'any passat va guanyar 3 títols europeus i ell cap. I li va guanyar la final de Copa. I això, quan tu veus tertúlies, parlen 5 minuts de l'Atlètic de Madrid i mitja hora o 3 quarts o una hora del Barça, per fotre-li andanades. Entens, Maria? Doncs tot això és un muntatge que hi ha. Però no passa res. Escolta, si aneu al Corte quan sigui, no fem propaganda a ningú, i podeu estrenar cada dia una camiseta amb el sobresou, doncs allà aneu bé, tranquils, home, que sabem tot el que és, com està la vida. Collons. Ara, quan us mireu al mirall, què penseu quan sortiu de casa? Què penseu? Entesos? Doncs aneu-vos mirant al mirall a veure què veieu. A saber què és el que veuen. No ho sé, però això ja s'ho pensarà, Maria, que això és així, home. Però saps que et dic una cosa que tu has mencionat abans, de que si guanyarem la Copa, que si guanyarem la Lliga, si guanyarem la Champions. I l'Atlètic de Madrid jo el veig campió de Lliga. Molt bé està l'Atlètic de Madrid, molt bé. Saps per què? Perquè tenen un entrenador. El futbol és 2 classes de futbol. El futbol és una cosa que dius a l'entrenador i s'hi té que creure els jugadors. Els jugadors de l'Atlètic de Madrid creuen en el seu entrenador. El jugador, aquí hi ha un apartat, que hi ha una explicació que diu a banquillo mort, equip mort. Per mi, si l'entrenador, hombre, por favor, señores, corramos, que no puede ser, que tenemos que correr un poco, que estamos perdiendo. Què passa aquí, noi? Per què dorms aquí? S'ha de córrer, s'ha de guanyar aquest partit, entesos? Doncs aquest la gent creu en ell. I com que creu en ell, els hi diu que això, amb el dit ho trencaran perquè és de paper, i ells fan així, i diuen, collons, que això no és de paper. Però no és en Maria, ho tornen a provar, perquè creuen en ell. I l'Atlètic de Madrid és l'equip que de les seves qualitats les explota més bé i els seus defectes els tapa més bé. Anem a esperar ara un mes a veure com anirà. Si no, la feina que tindrem amb l'Atlètic de Madrid. Però el que et dic jo d'aquests 3 títols és perquè si com a culer jo ja no diries... No, de moment estem allà, no? De moment hi som. De moment hi som. Una pregunta una mica delicada vull fer, Jaume. Digue'm. Què opines tu ara del... Perquè sé que ets bastant fanàtic també de Catalunya. Què opines tu del Mas i de la independència? Jo no fanàtic de Catalunya, no, soc català. Ja sé que ets I català. com més em pessiguen els pebrots o el cul, més vull que es pugui votar aquí i que ens hagin votat sí o no. Perquè jo, escolta, a mi la política me la portava fluixa, però que a mi em prohibeixin anar per la cera, això em toca els pebrots. Entesos? Jo no sóc com gent que eren socialistes a morir i ara es presenten d'alcalde per Ciutadans. Entesos? Llavors, aleshores, jo l'únic que vull és que... Cony, què volen aquests ara? Jo no hi he anat a les manifestacions, no hi he anat, però jo veig que al meu país li estan prohibint votar. Llavors, aleshores, això és l'únic que a mi em preocupa. Que jo voti blanc o negre, m'ho guardo. Però si hi ha democràcia, es té que poder votar. Entesos? Que no vinguin venent 3 peus al gat. Si hi ha democràcia, es té que poder votar. Votaràs sí o votaràs no. Entesos? Però votar sí. Donar l'opció. Votar sí. Llavors, què passa? Pues, que escolta, que hem d'anar a les 4 barres tots i amb les tarees, doncs anirem. Que hem d'anar
amb la sombrero, amb l'escut d'Espanya aquí. Pues anem, és un dir, però la democràcia existeix per això, per poder decidir què vols fer amb la meva vida. Jo puc ara saber el que vull fer amb la meva vida. I puc optar, no? Doncs això és la democràcia. Democràcia és això. Sí o no? Doncs vota el que vulguis. Bé. Jaume, acabem un moment, que ja que estem quasi fora de temps, anem a acabar una miqueta del teu llibre. Repeteix que es fa el dia 20. I tu saps, perdona, una cosa, que fa 5 o 6 o 7 anys jo era d'una altra manera, pensaments, però això és el que m'ha canviat. Entesos? Bueno, vale, vinga, digues això. no és tu sol que ha canviat, Digues això. I bueno, la presentació del llibre oficial és el dia 20. El dia 20, sí. Dia 20. El puesto, has dit... Al carrer, allà al Born. Allà al Born, al Born. Al carrer... Conya, espera, que t'ho dic. Va, mira el carrer, perquè si no diem el carrer... Deixa'm-ho mirar, Joan Maria. Espera't, que tinc aquí la targeta, home. Mira el carrer, perquè si no diem el carrer, llavors la gent es perdrà per allà. Per això ho faig, perquè no he vist dos vegades. Llavors, després, sí, que ja pas tu. I caben 100 persones o més. És el magatzem escolar. Ja et dic, és un magatzem que hi ha amb totes les ginebres del món, tots els... Un magatzem proposat guapo. És el Julio Escolar, el que era. Sí, que és un caix. I llavors està això al carrer Comercial número 13, o sigui, mirant, baixant de dalt, de muntanya, mirant el que és en si el Born que han fet nou, que han fotut allà, han fotut una virgueria, que no vegis, I llavors fotem una virgueria, a l'esquerra hi ha el número 13, mirant cap a mar. És el 13, Jaume. El 13. Jo, què passa? Què dius, home? Cada vegada que anava de viatge amb l'equip, el que donava les claus, el que agafava les habitacions, sempre intentava donar-me un que acabés en 13. Quan no n'hi havia, cagada. Quan donaven un 13, empatava o guanyava. Ah, sí? Home, a mi m'agrada molt el 13, de veritat. Molt bé, Jaume. Gràcies per haver vingut. Què te'l quedes, Joan Maria? Vull que te'l quedis amb l'acord. Tinc ganes de llegir-lo, de veritat, tinc ganes de llegir-lo. Espero que en vengueu molts. Més que res, no perquè et fotrà rir, perquè amb això no et fotrà rir. Però la gent et coneixerà realment una miqueta més com ets, que ja et coneixen, però amb això és esperant una idea més qui és Jaume Creixell. Jaume, gràcies per haver vingut, repeteixo. Moltes gràcies, Joan Maria, per invitar-me. I ens veurem el dia 20. Allà a les 7, allà. A la presentació del llibre. Ei, que no em despedia de vosaltres. Sigueu feliços, home. Estigueu tranquils, no passa res. Tots aquests que s'embutxaquen la Pastora, Imperio, no dormiran bé, home. Vosaltres us foteu una xubeta d'aquelles brates amb un pa amb tomàquet i lo feliços que sou. Sé el que estem passant tots, no? Doncs per això em queixo. Com que estem fotuts, us desitjo que us ho passeu bé, que tingueu bon Nadal, que sigueu feliços amb la família, I vinga, ja ens veurem, amics! Bé, doncs, després d'haver fet aquesta despedida que ha fet el Jaume, només esperar, farem uns minuts de publicitat i entrarà aquí el Josep Maria Planes, que també farà una entrevista sobre un llibre també que crec que pot ser molt interessant, des d'aquí uns minutets.